Aquest projecte és una mica per les circumstàncies que ens toca viure, no? Per desgràcia. També s'ha agafat molta referència del projecte Radars, que funciona a Barcelona i que bàsicament contempla una ajuda i una vigilància per totes aquelles persones que són vulnerables, sobretot gent gran que viu tota sola, per assegurar-nos que tenen totes les necessitats cobertes, si van a la farmàcia que se pugui ajudar-les a anar-hi. L'adaptació que s'ha fet a Pollença és que aquí la persona, no sé, que no surti de casa, evidentment, amb les mesures i les restriccions que hi ha, i hem engegat aquest projecte, que seria un poc Pollença voluntària, per recollir sobretot la primera fase que vam posar en marxa era detectar aquelles persones amb necessitats que necessitaven que qualcú anés a casa seva, sense cap contacte, i que ens expliquessin si necessitaven anar a fer la compra i anar a la farmàcia, que són una mica els desplaçaments permesos fora de domicili que estan recollits a l'article 7 d'aquest Reial Decret de l'estat d'alarma. Ara aquests dies previs hem estat fent feina amb un cartell, amb publicitat, ara avui justament xerrant amb Mateu Soler, regidor de Joventut, els hem imprimit i la policia local es repartirà sobretot per farmàcies i supermercats perquè sobretot molta gent gran, per desgràcia, no té xarxes socials. L'idea és que quan se detecta una persona que necessita aquest servei, se crida el telèfon de serveis socials tant de Moll com de Pollença, que són telèfons que estan en cartells, i expliquen una mica, diuen el seu nom, on viuen, la necessitat que tenen i com creuen que els podem ajudar. I després tenim dos coordinadors, un d'ells som jo, aquí a Pollença, i l'altre és en Pau Noguera, en Moll, que centralitzam tota la informació que Serveis Socials ens envia, la plasmam a un Excel que tenim de seguiment i en aquest document consta les dades de la persona, les necessitats que té, nosaltres ja l'hem cridada i hem xerrat amb ella i establim, per exemple, dimecres de la setmana que ve una persona voluntària vendrà i farà la compra i li durà a casa. I després tenim un grup de voluntaris i voluntàries, la gran majoria són d'Onit i Andermoll, així també són gent de Pollença i gent de Port de Pollença, i també un voluntari que és treballador de Fama. Per tant, en aquestes persones tenim un grup de WhatsApp i els anem presentant casos i la persona que primer contesta o que veu que viu més a prop de domicili és la que s'encarrega d'anar al domicili de la persona el dia que toca. La persona li ha d'haver deixat a l'entrada una llista de la compra i dos bes. La persona voluntària agafa això, se'n va al supermercat, a la farmàcia, etc. De fet, avui ja han fet dos primers serveis. Ha estat un a Pollença i un a Camí Vell de la Cara Sant Vicenç. Va fer el que se li ha demanat que ha de fer i després torna a domicili, torna a canvi, els tíquets de la compra els fa una foto i ens els passa i després també, evidentment, li torna a la persona. Tot això se fa amb guants, tenen gel desinfectant, de fet, des d'aquí agrair a l'Ajuntament que ens ha proporcionat de moment 100 guants i 2 gels desinfectants, un per Moll i un per Pollença. I en casos on necessàriament la persona hagi d'entrar, per exemple, imaginem una persona major que demana que li anem a comprar aigua. Clar, les garrafes d'aigua poden pesar, la persona voluntària potser hauria d'entrar dins el domicili. Ahir vam xerrar amb Alejandra Valero, que és la metgessa i coordinadora d'UPAC, i ens va explicar una mica què havíem de fer si passava això, i és que la persona voluntària sí o sí ha de dur mascareta, evidentment guants nous abans d'entrar dins el domicili, i després els ha de tirar i s'ha de desinfectar les mans i distància de 2 metres amb la persona amb la que té contacte. L'idea d'aquest dies és seguir rebent informació i estem molt contents. Com he dit abans, avui hem fet 2 serveis i per la setmana que ve ja en tindrem 5, perquè avui m'han passat 2 casos nous de serveis socials i hi ha un cas que ens varen passar ahir del Port de Pollença que la setmana següent segurament necessitarà servei. Per tant, des d'aquí, bàsicament animar a que si familiars coneixeu qualcú que necessita un servei, que crideu números, expliqueu casos i després nosaltres farem la millor feina que puguem. També agrair als serveis socials de Pollença que ens han passat dades de persones que ja tenen teleassistència o tenen servei d'ajuda a domicili o són gent gran que viu tota sola i que han detectat que necessitaven aquest servei. I la idea és que potser quan acabi aquesta crisi, que esperem que acabi ràpid, tal vegada mantenir aquest servei de voluntariat i començar a fer un mapa de Pollença, quanta gent viu tota sola i quanta gent, per desgràcia, necessita que una tercera persona l'ajudi amb les seves tasques del dia a dia, com pot ser comprar, inclús anar a passejar,
o simple companyia. De fet, això no ho he dit, també per les persones que estan totes soles i potser a nivell emocional necessiten més suport, també hem posat la possibilitat que les persones voluntàries les cridin un pit per dia, si la persona ho demana, i estem pendent de xerrar també amb un company que està oferint un servei de psicologia de manera gratuïta, a même també si detectam un cas li poguessin passar i que aquest company, en Pep, pugui cridar les persones i també ajudar-les. Crec que és un moment de remar tot plegats i la veritat és que estem contents que aquest projecte hagi sortit endavant i segurament quan acabi d'aquí d'unes setmanes no haurem ajudat a 5 persones sinó que 10 o 15 i les haurem detectat i més endavant també servirà per això, que estiguin cobertes. Des d'aquí res, insistir, si voleu veure el cartell ja està penjat a les xarxes socials de Podem Pollença, de l'Ajuntament, dels altres partits polítics també, de Som Pollença, bé, un munt de mitjans, la ràdio, i insistim, la policia avui els repartirà per farmàcies i supermercats, i si detecteu qualcú, no dubteu, crideu, per favor, i mos ho deis, intentarem ajudar de la millor manera possible. I ja per acabar, agrair també a totes les persones voluntàries que dins com està la situació se presten a sortir al carrer, tot i que hem fet una autorització posta que firmen per si la Guàrdia Civil o qualcú els aturés que sàpiguen que estan fent al carrer, però bueno, s'estan exposant i han posat equips propis a la gran majoria de guants i això, i des d'aquí gràcies a tots i totes.